Bona vesprada. Comencem esta sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Sueca d'avui, 7 d'agost de 2025. Abans de començar, voldria disculpar l'absència dels regidors i regidores que per diferents motius no han pogut assistir a esta sessió. Començarem pel primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte ple número 7 del 3 de juliol de 2025. Algun regidor o regidora vol dir alguna cosa al respecte de l'acte? Passem a votar-la. Vots a favor de l'aprovació? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. El segon punt de l'ordre del dia és d'intervenció, és donar compte de l'execució trimestral del pressupost, en aquest cas del primer trimestre de l'any 2025. Algun regidor o regidora vol dir alguna cosa al respecte? Este punt no s'ha de votar, és simplement donar compte. Per tant, passem al tercer punt, que és d'intervenció, consorci de la TDT, aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 01-PTB/2025 del pressupost prorrogat del Consorci de la Televisió Digital Terrestre de la Ribera per crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Senyor secretari. Sí, bona nit a tots. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, concedir el següent crèdit extraordinari i suplement de crèdit en la següent aplicació i per l'import que s'esmenta. Segon, modificar l'annex d'inversions del pressupost vigent en els termes de l'apartat anterior. I tercer, remetre el present acord junt amb la resta de la documentació adjunta a l'expedient a l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca per a la seva tramitació de conformitat amb allò establert en els articles 177 i 165 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 per el que s'aprova la llei reguladora d'hisendes locals, així com allò disposat en el Real Decret 500/1990. Moltes gràcies, senyor secretari. Algun regidor o regidora vol prendre la paraula? Senyor Vázquez García. Sí, moltes gràcies. Bona nit a tots. Bona vesprada. Jo l'única pregunta que tenia era, esta modificació és del consorci, no? Del mateix consorci dins del consorci, no? Val, això era, clarament, ja està. Així és, senyor Vázquez. Moltes gràcies. Vale, algú més vol dir alguna cosa? Senyora Moncho, regidora de Comunicació. Sí, al fil de lo que ha dit el senyor Joan Carles, és un sobrant que té el Consorci, vostè coneix, i aquest sobrant se modifica per a fer una inversió que suposarà fer estos plenaris en directe, que és l'aparell i aquesta inversió que fa falta per a que puguem emetre els plenaris en directe. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyora Moncho. És este tema que sempre ha eixit en molts plens, de poder tindre l'equipació per a poder fer directes, també per a fer aquesta conversió en HD, que puguem fer-la des d'ací sense necessitat de contratar-la fora, i tot això és a càrrec del romaner tesoreria del Consorci de la TDT, que serà la primera inversió del Consorci des que es va constituir. Passem a... Este sí que tenim que votar-lo. Passem a votar esta aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltíssimes gràcies. Passem al punt 4, també d'intervenció del Consorci de la TDT. És el reconeixement extrajudicial de crèdits derivats de despeses d'exercicis anteriors al 2025 per omissió de la funció interventora. Senyor secretari. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar extrajudicialment les obligacions que figuren en l'annex primer de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits REC 1/2025 de la TDT, per omissió de la funció interventora que ascendís a un total brut d'11.979 euros, i autoritzar, disposar i reconèixer les obligacions que se'n deriven de l'expedient per import anteriorment referit, per indemnització en càrrec a les aplicacions pressupostàries i en favor dels proveïdors, conceptes i imports que s'han detallat, com a conseqüència de l'enriquiment injust de l'administració. Segon, aquest acord queda condicionat a l'aprovació definitiva de l'expedient de modificació de crèdits número 1/2025 del pressupost prorrogat per crèdits extraordinaris i suplement de crèdits. Tercer, ordenar el pagament de les factures incloses en l'annex primer per l'import anteriorment referit. I per últim i quart, comunicar la present resolució a la intervenció i a la tesoreria municipals. Moltes gràcies, senyor secretari. Ahí en la part de darrere teniu l'annex 1, en les 3 factures de l'any 2024. Són la confecció de la graella de programació del primer i del segon semestre de l'any i també una de les GAE, de drets d'autor. Algun regidor o regidora vol dir alguna cosa al respecte? Passem a votar este punt, que reconeixement extrajudicial de crèdits. Vots a favor?
també s'aprova per unanimitat, moltes gràcies. Passem ja al punt número 5, intervenció, Consell Agrari, aprovació inicial de la modificació de crèdits número 01 PCA/2025 del pressupost prorrogat de l'organisme per crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Senyor secretari. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, concedir els següents crèdits extraordinaris i suplements de crèdits en les aplicacions següents i per l'import que s'esmenta en la proposta. Segon, modificar l'annex d'inversions del pressupost vigent en els termes de l'apartat anterior. I tercer, publicar en el butlletí oficial de la província per termini de 15 dies hàbils per a que es puguen presentar les reclamacions que s'estimen oportunes. Moltes gràcies, senyor secretari. Estos punts del Consell Agrari ja van anar a la Junta Rectora del Consell Agrari i foren aprovats per unanimitat. Algun regidor vol prendre la paraula en aquest punt? Passem a votar-ho. Vots a favor? També s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt número 6, també d'intervenció del Consell Agrari, reconeixement extrajudicial de crèdits derivats de despeses d'exercicis anteriors al 2025 del Consell Agrari Municipal de Sueca per omissió de la funció interventora. Senyor secretari. Proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar extrajudicialment les obligacions que figuren en la relació comptable F/2025/9, que es detallen en l'annex primer de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits REC 2/2025, per omissió de la funció interventora que ascendissin a un total brut de 8.504 euros, i autoritzar, disposar i reconèixer les obligacions que se'n deriven de l'expedient per import anteriorment referit, per indemnització a càrrec de les aplicacions pressupostàries i en favor dels proveïdors, conceptes i imports que s'han detallat com a conseqüència de l'enriquiment injust de l'administració. Segon, ordenar el pagament de les factures incloses en la relació comptable F/2025/9 per import de 8.504 euros i, per últim, comunicar la present resolució a la intervenció i la tresoreria municipals. Moltes gràcies, senyor secretari. També tenim l'annex, darrere de l'última fulla, tenim aquest annex, és el pagament de 3 factures dels mesos de gener, febrer i desembre de 2024, una és de combustible i altra d'una instal·lació d'un motor hidràulic en una porta. Algun regidor vol prendre la paraula en aquest punt? Passem, per tant, a votar. Vots a favor. S'aprova també per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt número 7 d'intervenció del Consell Agrari també, reconeixement extrajudicial de crèdits derivats de despeses d'exercicis anteriors al 2025 del Consell Agrari Municipal de Sueca per omissió de la funció interventora. Senyor secretari. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar extrajudicialment les obligacions que figuren en l'annexe primer d'aquest expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits REC 1/2025 per omissió de la funció interventora, que ascendissin a un total brut de 9.367 euros, i autoritzar, disposar i reconèixer les obligacions que se'n deriven de l'expedient per l'import anteriorment referit, per indemnització a càrrec de les aplicacions pressupostàries en favor dels proveïdors, conceptes, imports que s'han detallat, com a conseqüència de l'enriquiment injust de l'administració. Segon, ordenar el pagament de les factures relacionades en l'annexe primer i tercer, comunicar la present resolució a la intervenció i la tresoreria municipals. Moltes gràcies, senyor secretari. També és una relació de factures datades de l'any 2024 i 2 d'elles també de l'any 2023. Algun regidor vol dir alguna coseta? Doncs passem a votar. Vots a favor d'aquesta aprovació per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt número 8, també d'intervenció, és l'aprovació inicial de la modificació de crèdits número 02P/2025 del pressupost municipal per crèdits extraordinaris, subvenció nominativa. Senyor secretari. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, concedir crèdits extraordinaris en les següents aplicacions que se detallen i per l'import que s'esmenta en la proposta. Segon, el finançament de les modificacions anirà a càrrec dels següents recursos amb baixes de crèdits a l'aplicació 3.260. I tercer, habilitar el crèdit a les següents subvencions nominatives per a la imputació a les aplicacions pressupostàries corresponents. Festes i festejos, subvenció Junta Local Fallera. I quart, exposar l'expedient al públic per un termini de 15 dies hàbils per mitjà de la inserció de dicte en el butlletí oficial de la província de València. Transcorregut el dit termini sense que s'hagin presentat reclamacions, l'acord esdevindrà automàticament definitiu, sense necessitat d'acord exprés, publicant-se el resum per capítols al butlletí oficial de la província. Moltes gràcies, senyor secretari. Este punt és, com s'ha fet en altres exercicis, avançar una part de la subvenció nominativa per a la Junta Local Fallera, en aquest cas de 30.000 euros. Algun regidor vol prendre la paraula? Senyor Vázquez. Sí, moltes gràcies. Jo l'únic que volia dir era
De la partida que se resta, que és d'educació, que és de serveis complementaris d'educació, 30.000 euros, si no recorde mal, esta estava inicialment en 45, no? Pot ser? I a què afecta estos serveis complementaris d'educació? Si no m'enganye, Viñoles. perdó. Si no m'enganye, esta partida, i si no, pues, que me corregisquen l'interventor, ve d'una partida de beques, pot ser? De beques, premis de beques de transport, sobretot. Diu vostè que no, pues, sabrà vostè millor que l'interventor. No sé si l'interventor vol intervindre mencionant-ho. Si vol intervindre l'interventor. Correcte, de la partida del capítol 4, no? Ha dit. Subvencions, premis i beques. I beques. És una partida que... Sí, jo sabia que era de algo És de un beques, capítol però 4. no sabia jo. No és un 2, és un 4. Capítol 4. Un capítol 4. És una 48901. Capítol 4. Sí, és el 4. Què diu per si és... Capítol 4, beques, premis i transferències. i transferències. La qüestió és que no és de gastos corrents, és d'altre capítol. És un capítol 2. És una partida que anava a desaparèixer en el projecte de pressupost que portàvem. Era una partida que anava a desaparèixer. Crec recordar que era una partida que en el projecte de pressupost que portàvem anava a desaparèixer perquè no anàvem a fer ús d'aixòs diners en este exercici. Per tant, veurem que podíem agarrar aquests diners d'ahir. Puc? Si no recorde mal, que és de subvencions a AMPES, activitats extraescolars, transport escolar i altres tipus d'associacions conforme fica. Algo d'ahir n'hi ha. Que siga d'activitats extraescolars, per això li diria jo si s'havien gastat 15.000 perquè eren 45 i si és 30.000. O si és de transport escolar, que estaven dient que són subvencions de beques de transport escolar, com a tals, no ho sé. Si té que veure... Sobre les beques que se donaven abans, quan no estava el tren gratuït, perquè l'autobús escolar va per gasto corrent. Sí, que nosaltres les paralitzarem també perquè és ja això. estaven donant-les gratuïtament i no les donarem perquè era una cosa que no era gratuït. Continuaven ahir, aquesta partida continuava ahir, tot i que no estàvem gastant-la perquè el transport era gratuït. L'hem agarrat ahir, però no és ninguna beca ni ajudes a AMPES. No, sí, jo no anava per aquest camí, anava pel camí de que si eren extraescolars, si no s'havien acabat tot activitats extraescolars, perquè no me podia ser, però ara que estava aclarint-ho, era això. La pregunta també tenia que veure si era també de transport escolar per lo de els autobusos que van a l'institut, que estàvem fent ara la campanya dels crèdits escolars i dels carnets escolars per al transport, i pareix que 60 alumnes, que és el que han ficat l'Ajuntament, que seran els que faran en 2 torns, sí que agrairíem des d'ací, conforme he passat altres anys, que si després resulta que hi ha més xiquets de 60, que no se queden en terra, perquè al final sempre és bo i és agradable que els xiquets puguen anar, per almenys l'anada. La tornada potser ja es fa més l'ojeva i tornen en companyia, però l'anada a aquestes hores del matí és de veres que s'ompli molt el servici del bus urbà, inclús nosaltres reforçàvem en diversos busos el servici i la veritat és que els xiquets i els pares ho agraeixen. Un llançament que fem des d'ací. Si al final s'ompli, si no s'omplin, res. Senyora Viñoles. Per que estic així. Fins ara la capacitat que hem decidit
i hem limitat a 60 és exactament la mateixa que cabia en l'autobús que vostès posaven, però el que passa és que no estaven limitats els carnets, sinó que se feien més carnets dels xiquets que podien entrar a l'autobús i per tant molts xiquets es quedaven en el puesto i no podien accedir a l'autobús. Enguany el que hem garantit és que la gent que presente la instància i per registre d'entrada en ordre de presentació i sempre donant prioritat als xiquets més menuts dels majors, que aquells que sí que hagin entrat en aquests paràmetres tinguen aquest seient garantitzat. Fins ara els xiquets que, les famílies que presentaven les sol·licituds i es donaven un carnet no se'ls garantia que tingueren el servei d'autobús. En esta vegada sí que es garanteix perquè es limita, clar. No se donaven més perquè tots els dies els xiquets hi ha voltes que no van. Hi ha xiquets que no anaven en l'autobús, tenien el carnet i al final anaven en els pares i estaves limitant una plaça que podia albergar un altre. Solucions, 1000. Val? El funcionament és així, conforme vaig ja aniran veient-ho i a veure com se soluciona el problema i ja està. Una puntualització, jo crec que ahir també entra el sentit del compromís de les famílies, perquè efectivament l'Ajuntament així fa una despesa que no està obligat a fer-ho, però hem considerat que és un servei que, com bé diu vostè, dona servei a moltíssimes famílies per qüestions de conciliació i sobretot per qüestions de totes aquelles famílies que viuen sobretot lluny del centre educatiu. Entonces, jo vull entendre que aquestes famílies que presenten les sol·licituds sabent que són qüestions limitades i tenint en compte també on se van a situar les parades, tot i que fluctuaran depenent de com vagin les obres de la carretera, tinguin aquest compromís de gastar-lo, perquè és un servei que nosaltres fem, tota la població fa l'esforç de pagar aquest servei i jo crec que un poc entre les dues bandes n'hi haurà bona sintonia. Senyor Vázquez. Sí, no, jo una puntualització, dir que clar, el seny dels usuaris és al final el que correspon. Si els usuaris corresponen i responen bé, perfecte. El problema nosaltres el tinguem a primera hora, per exemple, que agarraven el bus des de Bernat Taliño per anar a l'institut. I no te fa falta anar des de Bernat Taliño, o sí, perquè potser està impedit, però està el seny, que diguem, i la tornada, tots els xiquets que tornaven el més lluny de l'institut, voltes es quedaven en terra perquè els altres entraven, i és quan es començaren a ficarem lo del carnet, ficarem que des d'aquí on estava la teua direcció habitual del domicili per controlar tots aquests aspectes, inclús la retirada d'alguns carnets i que no feren ús del bus per un mal comportament dins del bus mateix. Però el gran esforç que fa l'Ajuntament és perquè els nostres joves i els nostres xiquets puguen anar a l'institut, que per sort o per desgràcia sols tenim un en Sueca i molt distanciat d'un lloc a un altre. Moltes gràcies. Bé, jo sí que voldria afegir abans de votar que en primer lloc la voluntat d'este govern sempre ha sigut buscar aquests diners per a que la Junta Local Fallera pugui fer front a aquestes despeses que té des de principi d'any, i des d'ací agrair també la solidaritat de les comissions falleres que s'han prestat a avançar aquests diners a la Junta per a poder fer front a aquests pagaments i res, finalment hem pogut fer aquest pagament. A mi la veritat és que quan veig un titular d'un mitjà que diu impagos, jo considero que un impago és quan passa l'exercici i no li has pagat a algú. Això és un impago. En aquest cas no hi ha hagut un impago, estem encara dins de l'exercici que toca. L'Ajuntament ha fet front a una part d'aquesta nominativa i el que anem a tratar és, abans que acabi l'any, poder prepagar les subvencions nominatives no només a la Junta Local Fallera, sinó a totes les associacions. Veurem d'on podrem rascar aquests diners de totes aquestes partides, els sobrants, per a poder fer front, si pot ser al 100% d'aixes nominatives de tots els col·lectius, millor que millor. Així que gràcies a la Junta Local Fallera per la comprensió i a totes les falles de Sueca per aquesta solidaritat. Anem a passar a votar este punt, aquesta aprovació de
de la modificació de crèdits per a poder fer front a això abans de la subvenció nominativa. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem ara al punt número 9, que és l'aprovació inicial de la modificació número 01/2025 de les bases d'execució del pressupost prorrogat de 2025. Senyor secretari. Proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, afegir un nou article 10 bis a les bases d'execució del pressupost prorrogat vigent, amb el tenor literal que consta en la proposta. Segon, exposar l'expedient al públic per un termini de 15 dies hàbils per mitjà de la inserció de dicte en el butlletí oficial de la província de València. Transcorregut el dit termini sense que s'hagin presentat reclamacions, l'acord inicial s'elevarà automàticament a definitiu, sense necessitat d'acord express, publicant-se el resum per capítols en el butlletí oficial de la província. Moltes gràcies, senyor secretari. Bé, este punt, si recordeu, l'any passat també per ara, el que farem és esta modificació també de les bases d'execució del pressupost per a que quan fem la recaptació de la subhasta del Vedat, els diners que s'arrepleguen de la subhasta puguen en seguida aplicar-se a cada una de les subvencions que se donen. Se donen, com sabeu, als motors, a la comunitat de regants i Junta de Sauri, a tot el que apareix així, transferències corrents, etc. Està així tot especificat i això el que fa és agilitzar els tràmits per a que se pugui assignar els diners de la recaptació de la subhasta del Vedat el més prompte possible i puguen rebre aquests diners, si pot ser abans d'acabar l'any, millor que millor, com va passar l'any passat. Algun regidor vol prendre la paraula en aquest punt? Senyor Vázquez. Sí, una única pregunta que és, esta modificació de les bases més era al secretari, més que res, suposo perquè és el pressupost prorrogat, no? Entonces, després, una volta estiga el pressupost o si hi ha un pressupost fet, aquestes bases d'execució del pagament de lo que és el Vedat de la subhasta, això se pot fer de forma que quede constant sempre o es té que fer tots els anys, el mateix? No cal, vull dir, quan s'aprova un pressupost, ahí consten les bases d'execució i les bases d'execució que tenen naturalesa reglamentària es pot regular l'aspecte que es considera oportú. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Vázquez. Està el percentatge que li toca a cada un, clar. Algun regidor més vol prendre la paraula en aquest punt? Doncs passem directe a votar-la. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt número 10, és de serveis jurídics, és la desafecció del nou mercat d'abastiments. Senyor secretari. En aquesta proposta el que es fa és alterar la qualificació jurídica d'un bé de domini públic i els acords que es proposen són els següents. Primer, aprovar inicialment la desafectació del bé nou mercat d'abastiments propietat d'aquest Ajuntament canviant la seva qualificació de bé de domini públic a bé patrimonial. Segon, publicar el present acord en el butlletí oficial de la província i en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament durant el termini d'un mes, perquè durant aquest període es presenten les al·legacions que s'estimen pertinents. Així mateix, l'expedient estarà a la disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquest Ajuntament. I tercer, comunicar aquest acord als departaments d'Urbanisme, Patrimoni i Serveis Jurídics, així com a la intervenció de l'Ajuntament i a la Conselleria de Sanitat. Moltes gràcies, senyor secretari. Algun regidor o regidora vol prendre la paraula? Sí. Senyor Vázquez. Moltes gràcies. No, res, dir que, clar, la desafecció del mercat d'abastiments pues al final es muerte de una crónica anunciada, ¿no? Crónica de una muerte anunciada, ¿no? Que al final, pues, si no tenim llauradors que produeixen i que gasten aquest espai per a vendre els seus productes, pues, al final tenim ahí un almacén sense ús, no? Sí que quedava un que al final que se ho deixa també, entonces pues, ja no tenim cap, pues, no té cap sentit tindre un mercat d'abastiments sense abastidors. No? Moltes gràcies, senyor Vázquez. Algú més vol dir alguna cosa? Doncs passem a votar esta desafectació del nou mercat d'abastiments. Vots a favor? Se vota per unanimitat. Moltes gràcies. Passem ara al punt número 11.
també de serveis jurídics i patrimoni, inici de l'expedient de cessió d'ús del mercat d'abastiments SAMU. Senyor secretari. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, que s'inici l'expedient per a la cessió de l'ús de l'immoble denominat Nou Mercat d'Abastiments al Servei d'Emergències Sanitàries de la Comunitat Valenciana de la Conselleria de Sanitat. Segon, que s'emeten els informes pertinents per a la seva tramitació. I tercer, comunicar aquest acord als departaments d'Urbanisme, Patrimoni i Serveis Jurídics, així com a la Intervenció i a la Conselleria de Sanitat. Senyora Torres. Moltes gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tots. No he fet cap intervenció en el punt anterior perquè entenc que va nugat al punt següent, que és l'11, que és el de l'inici de l'expedient de cessió del mercat d'abastiments. El que s'ha intentat i s'està treballant des de la Regidoria de Promoció de Salut i Sanitat és el buscar-li lloc a tots. Sabem que avui en dia on tenim el Centre Integral de Salut estan allí les dependències o com si diguérem on aparquen la SAMU o el vehicle de suport vital bàsic que tenim. I resulta que ens comuniquen des de Conselleria de Sanitat que l'espai es queda insuficient per tal de tindre aquestes dependències i que a nivell municipal tenen que trobar-los en un altre lloc. Es valoren alguns dels edificis municipals arribant a la conclusió per les dues parts que un bon lloc on podria anar la base seria la del, ara ja només tirem avant, l'antic mercat d'abastiments, passaria a donar, com si diguérem, cobijo i instal·lacions a l'actual SAMU. Això és algo molt important també a nivell vital dels nostres veïns de Sueca, el aconseguir que no ens lleven el servei de tindre la base SAMU o la base d'emergències sanitàries de la Conselleria a Sueca, dotant-los d'aquest edifici, el qual s'adequarà en les estàncies segons la normativa que és necessària perquè continuï estant a Sueca. Així, d'esta manera tindrem el que són els serveis 24 hores i com dins del projecte és un projecte que contempla la possibilitat de poder implementar més serveis, ja no és sols bo per a la gent que estem en Sueca, sinó per el punt on està de comunicació. Tots sabem que comuniquem molt bé entre el que són les poblacions per la carretera de Corbera, també cap a València, cap a Riola i tots els pobles també que tenim a la costa. Entonces és algo molt important per a la ciutat de Sueca i tots els pobles veïns que tenim alrededor el que continuï el que és la base SAMU i a vistes de que implementen el servei en la ciutat de Sueca. Per això creiem que és una feina molt interessant, que era molt necessària i que creiem que anem en el bon camí d'haver pogut aportar Sueca el que era la cessió de l'espai. La gent de Sueca té que saber que és una cessió gratuïta i que continuarà seguint el titular de l'immoble l'Ajuntament de Sueca. I així és que són tot bones notícies i és en la línia en la que estem treballant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Torres. Senyor Vázquez. Moltes gràcies. Sí, dir que el servei de la SAMU i l'ambulància en Sueca és important tant per a nosaltres com per a tota la comarca, perquè ja fa molts anys nosaltres ja reivindicaven que hi havia alguns amagos que anaven a llevar els servicis i que volien ficar-lo en altres localitats pròximes a nosaltres que són colls de botella, diguem, en les seues eixides, no són tan accessibles com si diguem Sueca, i aquest test de resposta del servici siga el més òptim i el més ràpid. Dir que aquesta proposta ja portàvem temps, en la legislatura passada ja s'estava treballant també, s'estaven barallant també a altres ubicacions, i així gent que estava en aquell moment governant també ho sap. Creiem que el lloc pot ser millor o pitjor, pot ser el que siga, però nosaltres sí que treballàvem en una ubicació, ara se treballa en una altra i per això estan així vostres governant per a veure quina decisió és la millor. Jo l'únic que així sí que ficaria en la desafecció, l'únic que com estava dient la senyora Torres de l'edifici serà municipal i les dependències, però en la clàusula 3 que ens fica Conselleria
sí que ens fica que la neteja també correrà a càrrec dels ajuntaments. Entonces, al final, pregunte, nosaltres estem fent la neteja de la base de la SAMU actual, ara, a dia d'avui? Això és la primera pregunta. Després, també n'hi havia una altra, si vol me contesta o si vol li dic diverses. També n'hi havia que dia que s'utilitza el 40% disponible, suposa que l'altre 40% és per depositar les andes de les cofradies que estaven allí ubicades, en cas seguiran allí, i si em pot contestar. Senyora Torres. Moltes gràcies, senyor alcalde. Mire, a la primera pregunta, actualment, el que era la neteja de la base de la SAMU corria a càrrec de la mateixa conselleria, que és la que fa la neteja de l'edifici del Centre de Salut Integral. Es barallaven les possibilitats hi ha hagut diferents negociacions, perquè també es barallava la possibilitat que ens farem càrrec dels consumibles, com per exemple llum, aigua i tal. Això se farà tot càrrec la pròpia conselleria. Simplement, com si diguérem, l'empresa o personal que neteja les estàncies de la SAMU actual és la que neteja el centre de salut, i per funcionabilitat tenien difícil el traslladar-se a netejar el que era el mercat d'abastiments. Actualment, avui per avui, si hagués estat funcionant el mercat d'abastos, sí que corria la neteja a càrrec de l'Ajuntament de Sueca. Per tant, ha sigut, dins de les negociacions, el mínim que va aportar l'Ajuntament de Sueca, que va ser la neteja. La resta de despeses, com vostè veurà en el que és el conveni de cessió, correrà a càrrec de conselleria. I després, segons a lo que vostè ha dit també, per això dic que això no ha sigut una feina d'avui per demà, s'ha treballat moltíssim per totes les parts i des de l'Ajuntament de Sueca. El que és la sessió, en un principi sí que s'havia valorat el fer una sessió parcial subdividint el que era tot l'espai del mercat d'abastos. Després, a nivell jurídic, funcional, pràctic, s'ha decidit que fent la sessió total és molt més funcional, conforme li he dit. S'arriba a un acord en el qual ells només van a fer ús de la meitat, pese a fer la sessió total de la infraestructura o de l'edifici, faran ús només de la meitat i d'un xicotet d'accés que necessiten per la rampa de lo que és el vehicle, que té que estar en techo cobert, però s'ha parlat també en les cofradies que tenen avui per avui allí guardades les seues andes, i s'ha redistribuït i s'ha organitzat i se deixen la possibilitat de continuar fent ús per tal de poder guardar allí les andes de les cofradies de Setmana Santa. Així és que és una espècie de simbiosi per les dues parts i sobretot molta voluntat de col·laboració entre tots. Espero haver-li contestat, senyor Vázquez. Senyora Benedito. Senyora. Bueno, sí, bona nit a totes i tots. Jo el que volia matisar és respecte a la manifestació que havia fet el senyor Vázquez de que la passada legislatura ja se va barallar, vull dir, la passada, el primer any de legislatura sí que vam estar treballant, la companyera Sari Sáez i jo, que portava en aquell moment ella Sanitat, per tal de fer-se. Evidentment se feia en una ubicació diferent, que a mi personalment no era la que més m'agradava, perquè veia que no era funcional el fet d'entrar en unes altres dependències municipals i utilitzar un espai que està també utilitzat en aquests moments, aunque no de la millor manera possible, però sí que volia ficar en capeu que en aquest moment pensem que aquesta ubicació s'ha decidit per tot l'equip de govern perquè era millor. En les anteriors negociacions, les obres d'adequació de l'espai municipal anaven a càrrec de lo que era l'Ajuntament de Sueca i era un cost prou elevat, sobre 100.000 euros. I en aquest cas, vull dir, aquestes obres van a córrer a càrrec de Conselleria, que va dotar-ho. Creiem que és un avanç molt important també, a més de que jo personalment considero, al igual que la resta de companys de l'equip de govern, que està molt millor comunicat on anirà en un futur que on se pensava a principi de la legislatura passada. I després, evidentment, el tema de la neteja, si s'haguera fet on anava en un inici, si haguérem pogut aconseguir els diners per a poder fer les obres, la veritat que haguera continuat fent-la també l'empresa que netejava ja aquesta edificació en el que és l'Ajuntament de Sueca. Entonces, creiem que els avanços són significatius, que se produeix
un ahorro a lo que és la ciutat de Sueca de més de 100.000 euros, que era el que estaven projectades les obres d'adequació de l'espai i totes les instal·lacions interiors que feien falta, taquilles, en tota la volumetria que ens van indicar ells a través de plànols i tal. I en aquest aspecte, com bé ha dit la senyora Torres, estem molt contents i pensem que s'ha avançat molt en aquest aspecte. Gràcies. Senyora Moncho, havia demanat la paraula també. Gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tots els que ens estan veient, que no havia dit res abans. Bé, jo crec que, com bé ha dit totes les persones que han intervingut en aquest punt, és molt important que el servei de l'ambulància o del servei bàsic de suport es quede a la ciutat de Sueca en un espai que està en Sueca, però també és veritat que està a les afores, que està en el mercat d'abastiments o el que coneguem per el Sueca Park, per tant, superben connectat en tota la xarxa d'autovia de pobles de la comarca i tal, que el tema de la neteja és un tema molt insignificant a canvi de que tinguem aquest servei a la nostra ciutat, que és molt important que les obres les faci la conselleria perquè al final nosaltres fiquem l'espai i ells fiquen l'adaptació d'eixes habitacions i tot el que necessiten el personal que estarà en aquest servei, que és veritat que s'ha donat o s'ha cedit tot l'ús de tot l'immoble, però serà un immoble en el que jo crec que les andes no sobraran perquè allí no se podrà fer soroll ni se podrà perquè les persones de la SAMU dormen allí, per tant no se pot fer atractivitat que no siga algo que no tinga soroll. Per tant, jo crec que serà completament compatible, no crec que hi hagi ningun problema i jo crec que és un moment d'enhorabona per això, per l'amenaça que vostè dia que en altres anys s'estava intentant endur-se per part de la Conselleria de Sanitat i el Servei de Sueca. I per tant jo crec que és un punt d'enhorabona per a tota la ciutadania. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Moncho. Senyor Vázquez. Sí, dir que exactament, que ens alegrem que se quede així la SAMU, perquè com avui veiem les bancades que estan buides, qualsevol les pot gastar. Jo, com a últim matís de la ubicació nova, sí que miraria que les eixides de lo que és el Sueca Park, que potser tinguera una eixida especial el que és la SAMU dels vehicles que puguen transitar per allí, que ho estudi la policia local, que ho estudi el Departament d'Urbanisme, que ho transmetisca als propietaris del pàrquing d'allí, del Sueca Park també, que tenen part, perquè tinga una eixida, diguem, més òptima de les que puguen tindre els usuaris que gastem aquelles instal·lacions. Que tinga una eixida directa, diguem, que no tinga que estar pegant voltes per allí, però que ens alegrem de que es quede en Sueca i que estigui així el servici. Moltes gràcies. Bé, efectivament és una molt bona notícia que aquest servici vital, mai millor dit, es quedi en la nostra ciutat i donar l'enhorabona i les gràcies a tots els que heu lluitat i hem lluitat per a que així siga. No podem permetre-nos el luxe de perdre serveis essencials i més dels quals depenen vides humanes. Així que suposo que per unanimitat anem a aprovar aquest punt, anem a passar a votar primer. Vots a favor de l'inici de l'expedient de cessió del mercat d'abastiments per a la SAMU? Efectivament, per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt número 12. És el nomenament dels membres de la mesa de contractació del contracte del servei de neteja viària i recollida de residus. Senyor secretari. En aquest cas, com bé saben, els membres de la mesa de contractació del ple ja havien estat designats com a tal, però si bé ara falta particularitzar i determinar-los de forma nominativa. En base a lo referit, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la designació nominativa dels membres de la mesa de contractació d'assistència al ple de la corporació local, en compliment del punt 8 de l'acord plenari de data 3 de juliol de 2025, sent la relació que consta en la proposta.
I segon, publicar aquest acord plenari en la plataforma de contractació del sector públic per a coneixement dels licitadors que presenten oferta a la licitació de referència. Moltes gràcies, senyor secretari. Algun regidor vol prendre la paraula en aquest punt? Senyora Pérez. Bona nit a totes i a tots. Des del nostre grup volem recordar que, segons la pròpia llei de contractes i l'informe jurídic que ens han presentat en aquesta proposta, els càrrecs electes no són necessaris a la mesa de contractació, només poden ser una part minoritària, com a màxim un terç, i no hi ha cap obligació legal de que en formen part. Estem parlant d'un contracte de més de 3 milions d'euros anuals que marcarà durant 4 anys el servei de neteja. En aquest context, la transparència i la imparcialitat han de ser una prioritat absoluta. La contractació pública ha de ser tècnica i no política. Les decisions s'han de prendre segons criteris de preu, qualitat i solvència i no segons simpaties ni interessos electorals. La presència política pot introduir o generar pressions externes. La participació política pot afavorir dinàmiques de portes giratòries. La participació política, a més, és parcial perquè només l'equip de govern és el que està en ella i trenca l'equilibri i el control democràtic de l'oposició. I, a més, el ple és l'òrgan de contractació final, per tant, entenem que no cal que els polítics estiguen també en la valoració tècnica. És per això que proposem que la mesa estigui composta exclusivament per personal tècnic funcionari, amb coneixements especialitzats i independents, garantida, i que es deixen fora la presència política per evitar qualsevol tipus de dubte i sospita o intervenció de conductes o interessos. Moltes gràcies, senyora Pérez. Algun regidor més vol prendre la paraula en aquest punt? Val. Doncs passem a votar-lo. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Moltes gràcies. Passem al punt número 13, és d'acció social, és la nova proposta del contracte programa 2025-2028. Senyor secretari. Posa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, deixar sense efecte l'acceptació del contingut de la proposta de data 23 d'abril de 2025 i acceptar el contingut de la nova proposta de data 21 de juliol de 2025 amb identificador que consta la proposta del contracte programa 2025-2028 que consta en el present expedient i facultar a l'alcalde per a la signatura del contracte programa 2025-2028 en els compromisos, termes i condicions que s'establissin en la mateixa i en la repercussió econòmica esmentada, així com de les addendes que permeten donar solució a les necessitats que es plantegen, entenent que la nova proposta substitueix l'anterior. La modificació introduïda respecte a l'anterior proposta suposa una repercussió econòmica de 2.650 euros menys en el finançament del personal de SACEM, que passa de 33.650 euros a 31.000 euros. I sobre el total del contracte programa de 2025-2028, que passa a ser d'anualitat 2025 6.027.974 euros i així successivament per a la resta d'anualitats, a excepció de l'anualitat 2028, que passa a tenir un import inferior de 6.036.590 euros. Segon, després de la seva formalització, es procedirà a complir amb les obligacions de publicitat i d'enviament al Tribunal de Comptes assenyalades en el present informe. Tercer, l'acord al respecte s'haurà de comunicar a l'àrea d'acció social i als departaments de secretaria, tresoreria i intervenció. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora Sáez. Bona nit a totes i a tots. Gràcies, senyor alcalde. Simplement explicar que ens van enviar la proposta per a firmar el contracte de programa i la passarem ja per el ple. I una vegada aprovada la proposta havien d'enviar-nos des de Conselleria el contracte programa per a firmar-lo. En comprovar que passaven els dies i que no ens l'enviàvem, vam tindre que tocar i ficar-nos en contacte per veure què és el que passava. I simplement és que havien comès un error en un dels mòduls, exactament en el SACEM. El SACEM consta d'una TIS i una psicòloga i ells havien ficat 2 psicòlegs, per tant pujava els 2.000 i pico euros més. I clar, entonces ho tenim que rectificar i tornar a passar per el ple, simplement és això. Vale. Error de la conselleria, n'hi ha que puntualitzar. Algun regidor o regidora més vol prendre la paraula en aquest punt? Doncs passem a votar esta nova proposta contracte programa 2025-2028. Vots a favor?
per unanimitat. Moltes gràcies. El punt 14 de Consell Agrari hem de ratificar la inclusió en l'ordre del dia, ja que no es va dictaminar en les informatives per una errada també. És la proposta de substitució d'un vocal de grup 2 en la Junta Rectora i en la Comissió Executiva del Consell Agrari. Votem primer la ratificació de la inclusió. Vots a favor de la ratificació? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. I ara el senyor secretari llegirà els acords. Es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer i únic, que es procedisca a cessar a don Salvador Segarra Ferrando com a vocal del grup 2 de la Junta Rectora i de la Comissió Executiva i que siga nomenat en substitució d'este com a vocal del grup 2 de la Junta Rectora i de la Comissió Executiva el senyor Rafael Biel Córdoba. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora Sáez. Gràcies, senyor alcalde. Pues sí, diré unes paraules de benvinguda per a Rafael Biel i sobretot per despedir a Salvador Segarra i dir que en tot aquest temps que he tingut el gust de compartir amb ell, sols tinc que agrair-li tant la benvinguda com totes les atencions. Dir que Salvador és una persona molt capacitada en el seu lloc, ha sigut amable, respetuós, amb una educació admirable i una gran qualitat humana. Vull agrair-li tota la seva ajuda des del primer moment com a presidenta del Consell, les seues ensenyances. És una persona molt culta i que dona gust sentir-la parlar. Roser, la meva companyera i jo, crec que ratificarà el que estic dient. I recórrer en els camps d'arròs mentre ens anava contant 1000 històries, la veritat és que ha sigut un gran aprenentatge. Per tant, sols dir benvingut a Rafael i a Salvador Segarra, moltíssimes gràcies per tot. Moltes gràcies, senyora Sáez. Senyora Pérez. Aprofitem també per agrair sincerament la tasca realitzada fins ara per Salvador Segarra. He tingut el mateix parer que la senyora Sáez respecte a ell. Ha exercit la representació del Consell Agrari amb responsabilitat i molt bona praxis i alhora traslladar la nostra enhorabona al senyor Rafael Biel, a qui desitgem una trajectòria molt profitosa i rigorosa en la seva nova responsabilitat. Moltes gràcies, senyora Pérez. Passem a votar aquesta proposta de substitució. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem ja al punt número 15, que és una moció per a demanar l'auditoria de la Caixa de les Pensions. És una moció que ens han fet arribar les persones de Pense Pensions Dignes, de Sueca, que algunes d'elles les tenim així entre nosaltres en aquest plenari, i que hem presentat, hem assumit els 21 regidors i regidores d'aquest Ajuntament, i que ara el senyor secretari passarà a llegir la moció. La llei 21/2021 de 28 de desembre de garantia del poder adquisitiu de les pensions i d'altres mesures de reforç de la sostenibilitat financera i social del sistema públic de pensions recull en la seva disposició addicional 6ena que en el termini màxim d'un mes des de l'aprovació d'aquesta llei el govern encarregarà l'elaboració d'un informe d'auditoria relatiu als ingressos provinents de cotitzacions socials i a les despeses de naturalesa contributiva i no contributiva de la Seguretat Social, amb una atenció especial als conceptes als quals es refereix la disposició addicional 32 de la Llei General de la Seguretat Social. Aquest informe, que es realitzarà en un termini màxim de 6 mesos per a la seva elevació a la Comissió de Seguiment i Avaluació dels Acords del Pacte de Toledo, comprendrà la quantificació d'aquests conceptes i el seu finançament durant el període comprès entre els anys 1967 i 2019, amb dos inclosos. En data d'avui, aquest mandat legal no ha estat complit, per la qual cosa l'obligada auditoria hauria d'ampliar-se al període comprès entre els anys 1967 fins al 2024. A més, aquesta auditoria és una reivindicació mantinguda en el temps per diverses plataformes de pensionistes i especialment COESPE, Coordinadora Estatal en Defensa del Sistema Públic de Pensions. El 22 de març de 2022, el Tribunal de Comptes va declarar en seu parlamentària del Congrés dels Diputats que l'Estat va utilitzar les cotitzacions socials per a pagar el podem dir despeses indegudes. La presidència del Tribunal de Comptes va quantificar en més de 103.690 milions d'euros les despeses assumides entre 1989 i 2018 per la Seguretat Social en partides no contributives, que haurien d'haver estat finançades per l'Administració General de l'Estat.
Aquestes despeses indegudes incloïen part de les prestacions no contributives de caràcter assistencial, polítiques fiscals i d'incentius a l'ocupació a través de reduccions de quotes, polítiques de suport a les famílies o despeses de funcionament que, d'acord amb les recomanacions del Pacte de Toledo, haurien d'anar amb càrrec als pressupostos generals de l'Estat i que servirien, segons l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, AIREF, per a superar el dèficit del sistema. Considera aquest organisme factible tancar el dèficit estructural existent en la Seguretat Social, mitjançant l'assumpció per part de l'Estat de determinades despeses que ara suporten les cotitzacions. Tercer, l'article 103 del Reial Decret 8/2015 de 30 d'octubre, pel qual s'aprova el text reforç de la Llei General de la Seguretat Social, disposa en el seu apartat primer que les quotes, béns, drets, accions i recursos de qualsevol altre gènere de la Seguretat Social constitueixen un patrimoni únic afecte als seus fins, distint del patrimoni de l'Estat. Les cotitzacions laborals i socials són patrimoni de les persones treballadores i tenen una finalitat clara, protegir socialment aquestes persones. L'ús indegut d'aquests recursos de la Caixa de la Seguretat Social per part de diversos governs, motivats per interessos polítics o partidistes, no té justificació i posa en risc l'estabilitat del sistema públic de pensions, especialment pel retard acumulat en l'execució de l'obligada auditoria de comptes i falsos deutes de la Seguretat Social amb l'Estat. Per tot l'exposat, sol·licitem: primer, aprovar aquesta moció de caràcter institucional i segon, instar al Govern de la Nació i al Congrés dels Diputats instant-los a complir la disposició addicional 6a de la Llei 21/2021 de 28 de desembre i realitzar sense més dilació l'auditoria dels comptes de la Seguretat Social pel període comprès entre els anys 1967 i 2024. Moltes gràcies, senyor secretari. Algun regidor o regidora vol prendre la paraula en aquest punt? Senyora Moncho. Bé, no n'hi ha molt que afegir a l'exposició de motius que ha llegit el senyor secretari i al que se demana en aquesta moció. En primer lloc, jo voldria demanar disculpes al Pense Pensions perquè fa molt de temps que ens va proposar presentar aquesta moció i no ho hem fet fins a este plenari, però bueno, n'hi ha molts pobles que ja ho van aprovar per unanimitat i nosaltres serà avui quan l'aprovem. L'hem presentada com a corporació municipal. Crec que tots estem d'acord en tot el que es diu en la moció i res, gràcies per tota la tasca que feu en defensa de les pensions, no de les vostres, que vosaltres ja les esteu cobrant, sinó de les pensions dels futurs pensionistes que som els que estem ací. I és una tasca que feu sense demanar res a canvi, en una lluita contínua en la que se reuniu tots els divendres en la plaça de l'Ajuntament per informar a la gent del que està passant, sobretot en el tema de les pensions. Res més, donar-vos les gràcies i quan s'acabi el plenari suposo que demanareu la paraula i intervindreu en este punt. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Moncho. Senyor Vázquez. Moltes gràcies, sí. Des del nostre grup municipal votarem a favor d'aquesta moció perquè entenem que respon a una necessitat fonamental de garantir la transparència i la sostenibilitat del nostre sistema públic de pensions. Dir que l'exposició de motius, el que està dient, que no fa falta afegir molt més i per tant donarem el nostre suport a aquesta moció. Moltes gràcies, senyor Vázquez. Senyora Benedito. Bona nit de nou, moltes gràcies, senyor alcalde. Des de el grup municipal Sueca per davant no ens queda massa per afegir, simplement que estem totalment d'acord des que se'ns va proposar per la companya Pilar Moncho a través que li ho havien proposat Pense Pensions Dignes, que creiem que és més que necessària perquè des que es va aprovar la llei a l'any 2021 a finals d'any es donava un plaç que està complit amb creixents i entenguem que, com bé s'ha dit ja per la resta d'intervenents, és que estem ací, tal volta, més segur serà que puguem arribar a tindre una pensió i el que volem és que siga una pensió digna i que estiga tot fiscalitzat i auditat i que els diners vagin allò on han d'anar i es sufragin a través de les partides corresponents i no buidant la hotxa de les pensions com s'ha fet en algunes ocasions. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Benedito. Algun regidor més vol prendre la paraula? Passem a votar la moció per a demanar l'auditoria de la Caixa de les Pensions. Vots a favor?
S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt número 16. És una moció que també assumim els 21 regidors i regidores de l'Ajuntament. Ens la fa arribar, en aquest cas, la Unió Llauradora, i és per reclamar l'etiquetatge obligatori de l'origen de l'arròs. La llegirà el senyor secretari. El sector arrossera valencià representa no sols una activitat econòmica essencial per a moltes famílies, sinó també un pilar fonamental en la conservació del nostre patrimoni ambiental, com és el cas del Parc Natural de l'Albufera i la Marxal Pego-Oliva. La seva continuïtat està avui amenaçada per la creixent importació d'arròs procedent de països tercers, sovint sota condicions de producció que no respecten els estàndards exigits dins de la Unió Europea. Durant els últims mesos s'han detectat grans entrades d'arròs importat pel Port de València, fins 14.000 tones en poc més d'una setmana en el passat mes de maig, dirigides a empreses amb instal·lacions ubicades a la pròpia zona productora valenciana. Aquestes empreses envasen l'arròs i el distribueixen a les principals cadenes comercials, sovint sense indicar l'origen real del producte en l'etiquetatge, limitant-se a assenyalar que ha sigut envasat a Espanya, o fent ús d'imatges i referències a la tradició i cultura valenciana. Aquesta situació genera una doble conseqüència negativa. Per una banda, competència deslleial per a les persones arrosseres valencianes que han de vendre per davall dels costos a causa de la pressió exercida per aquestes importacions massives, sovint provinents de països que utilitzen productes fitosanitaris prohibits a la Unió Europea i que no respecten els drets socials ni ambientals. Desinformació i engany al consumidor, que pot pensar que està adquirint arròs valencià quan realment es tracta de producte importat, però envasat localment. Actualment, el reglament de la Unió Europea 1169/2011 sobre la informació alimentària facilitada al consumidor no exigeix la indicació obligatòria de l'origen de l'arròs, excepte si la seva absència pot induir error. Això crea un buit legal que permet etiquetar com a local un producte que, de facto, no ho és, a diferència d'altres productes com la carn, la mel, les fruites fresques o l'oli d'oliva. L'arròs ha quedat fora de l'obligatorietat d'indicar-ne l'origen, fet que representa una anomalia injustificable, tenint en compte el pes econòmic i estratègic d'aquest cultiu. A més, les importacions d'arròs procedents de països tercers es beneficien d'acords comercials internacionals que no garanteixen reciprocitat en les condicions de producció ni en les exigències ambientals o sanitàries, la qual cosa deriva en una clara distorsió de la competència. Per tot això, es considera urgent i necessari que el Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, així com els representants dels grups parlamentaris al Congrés dels Diputats, insten la Comissió Europea a modificar el referit reglament, per tal d'incloure l'arròs dins del grup de productes per als quals és obligatori indicar de forma clara i destacada el país d'origen en l'etiquetatge. Només així podrem garantir la transparència informativa per al consumidor, fomentar el consum responsable i de proximitat i donar suport efectiu a un sector agrari fonamental per a la sostenibilitat ambiental, econòmica i social del nostre territori. Per tot l'exposat, aquest Ajuntament acorda: primer, instar al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació a que promoga davant la Comissió Europea una modificació del reglament de la Unió Europea per a que es faci obligatori l'etiquetatge de l'origen de l'arròs, amb independència del lloc d'envasament. Segon, instar els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats a que recolzen i impulsen una iniciativa legislativa que reclame a la Unió Europea aquesta modificació normativa. I per últim, fer arribar aquest acord al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, a la Comissió d'Agricultura, Pesca i Alimentació del Congrés dels Diputats, a les conselleries competents de la Generalitat Valenciana i, finalment, a la Unió Llauradora i Ramadera. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora Sáez. Gràcies, senyor alcalde. La denominació d'origen de l'arròs és importantíssim perquè protegeix la qualitat, l'origen i tradició d'un producte tan nostre. Així n'assegurem al consumidor que està adquirint un arròs amb característiques úniques i reconegudes. Això beneficia els productors, garantint-los un preu just i valorant el seu producte. A més, també preservem la cultura i el patrimoni gastronòmic. El no fer-ho desemboca, com hem dit, en la pràctica desleial, en què es venen l'arròs a preus més baixos per a desplaçar a altres competidors. I fer-ho per baix del cost de producció, la qual cosa danya la reputació del producte. Es promociona l'arròs com si complira amb els requisits de la denominació quan no és aixina, utilitzant imatges o informació falsa per atraure als consumidors. La imitació o la falsificació,
creant productes que imiten la imatge o el nom d'un arròs amb denominació d'origen, enganyant sobre la seva autenticitat. Els consumidors compren productes de menor qualitat pensant que són autèntics i això crea insatisfacció i desconfiança. Per això recolzem, com no podia ser de cap altra manera, esta moció i sobretot els llauraors. Sempre estarem al seu costat recolzant-los tot el que necessiten. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Sáez. Algun regidor, regidora més? Senyora Moncho. Bé, com ja s'ha dit en la moció, el que tractem és de que l'arròs que arriba de fora de l'estat espanyol, que no s'ha cultivat així, que se li reconega d'on ve, vull dir, que se faci aquesta traçabilitat i que no se li doni l'etiquetatge de lo que és l'arròs, per exemple, valencià, ficant figures com una fallera o una paella o l'albufera, que estan, al final el que s'està fent és enganyar al consumidor, que és el que va a comprar l'arròs. Nosaltres, per exemple, els nostres arrossers que estan mantenint el parc natural de l'albufera en el cultiu estan somesos a un control de fitosanitaris i controls de tot tipus que fan que el seu cultiu siga més complex i a la vegada més car, perquè tenen que treballar en condicions especials per estar dins d'un parc natural. Això fa que no puguen competir en l'arròs que ve de fora, que no té ningun tipus de control i no té, per exemple, el preu de les persones que treballen per a fer aquests cultius, treballen en condicions laborals diferents a les persones que treballen així. Els arrossers de València estan cansats de que ells ho facin tot de manera correcta i després vinga un barco de 14 tones i deixa així arròs i s'etiqueta com si fos fet així a València, competint amb ells d'una manera molt deslleial, com diu la moció. Per tant, nosaltres al costat de tots els arrossers, els de València i els de tot l'estat espanyol, per tal de protegir el nostre cultiu i de que se li doni el valor que li correspon. Gràcies. Gràcies, senyora Moncho. Senyora Pérez. Bona nit de nou. Com a grup municipal ens adherim de forma ferma i sense cap mena de dubte a aquesta moció. La defensa del nostre arròs, dels nostres agricultors i de la sostenibilitat del nostre entorn no és una qüestió de partit, sinó una obligació de tots els que representem el poble de Sueca. La moció reflecteix perfectament una realitat que els nostres arrossers fa temps que denuncien, la competència deslleial i l'engany al consumidor. No podem permetre que l'arròs importat, que sovint no compleix els nostres estàndards de qualitat ni de respecte al medi ambient, es vengui fent ús de la nostra imatge. El text de la moció és encertat en el seu objectiu i en les seues demandes, i per això el recolzem. Però com a consistori podem aprofitar l'oportunitat d'anar més enllà. Creiem que aquesta moció ha de ser el punt de partida d'una acció més decidida i proactiva per part de l'Ajuntament. Entenem que, a més de les peticions a Madrid i a Brussel·les, l'Ajuntament de Sueca ha de posar en funcionament actuacions per a potenciar la marca Arròs de València, Arròs de Sueca. Cal que des del consistori es lideren campanyes de sensibilització i informació perquè els nostres veïns i veïnes coneguen i valoren l'autèntic arròs de proximitat, el que es cultiva a casa nostra. Ajudar a diferenciar el producte és la millor manera de protegir-lo. I també exigir més transparència en la cadena de valor. Ja que som el cor de la producció arrossera, hem de ser els primers a exigir a les empreses envasadores instal·lades al nostre territori que complisquen amb la màxima transparència i que no facin un ús enganyós de la marca envasat a Espanya per a productes d'importació. L'Ajuntament ha d'intentar ser garant d'aquesta bona pràctica. Adherir-se a aquesta moció és un bon pas, però no l'únic. Cal que el nostre compromís amb els arrossers siga visible i constant. Demanem al govern municipal que tingui en compte aquestes propostes per a futures actuacions i que aquesta moció servisca com a un impuls real i durador del nostre sector agrari. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyora Pérez. Senyora Torres. Moltes gràcies, senyor alcalde. Com no podria ser d'altra manera, el Partit Popular, i en aquest cas el grup municipal del Partit Popular, formem part també de donar l'iniciativa a aquesta moció i
i estar al costat i d'una manera o altra tornar-los als llauraors la gran feina que fan per tal de treballar i de poder-nos donar a nosaltres este gran tresor que tenim, que són cada espiga daurada dels nostres camps. Per això mateix, quin ajuntament seríem si no ens adherirem en l'eslògan que tenim de Sueca ciutat arrossera? Així que des del nostre grup, òbviament, apoyant la moció serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Torres. Passem a votar la moció. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem ara al punt número 17. És la moció per a sol·licitar la modificació de la llei electoral valenciana i rebaixar la barrera electoral autonòmica del 5 al 3%. Moció presentada pel grup municipal Sueca per Davant i pel grup municipal Compromís per Sueca. Senyor secretari, llegirà els acords. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, instar a les Corts Valencianes a modificar l'article 12 de la llei electoral valenciana de 1987 per a permetre primer, la baixada de la barrera electoral del 5% del total dels vots emesos a un 3%. 2. Que el còmput s'efectue en cada circumscripció electoral provincial, de conformitat amb el que disposa en l'apartat primer de l'article 12. 3. Que este còmput s'efectue sobre els vots vàlids emesos en cada circumscripció. Esta modificació del sistema electoral implica acabar amb una de les barreres electorals més dures de l'Estat i garantís que les Corts Valencianes reflectisquen de forma més fidel la pluralitat present en la societat valenciana. I segon, donar compte dels acords a les Corts Valencianes, a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i al Consell de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora Benedito. Gràcies, senyor alcalde. Doncs bé, el passat 8 d'abril la Unió Municipalista, que és una confederació de partits locals independents, va registrar a les Corts Valencianes una iniciativa legislativa popular en defensa de la modificació de la llei electoral valenciana per tal de tindre una democràcia més representativa, justa i plural. Aquesta iniciativa ja ha sigut admesa a tràmit per la Mesa de les Corts en el butlletí oficial del passat 23 de maig de 2025. L'actual llei orgànica de règim electoral general presenta deficiències que comprometen els principis constitucionals d'igualtat i proporcionalitat del vot. El sistema de circumscripcions provincials i el mètode de repartiment d'escons afavoreixen de manera desproporcionada a les forces polítiques amb suport territorial concentrat, en detriment de la pluralitat i la representació justa del conjunt electoral espanyol. La Constitució espanyola de 1978 estableix que la sobirania resideix al poble espanyol i tots els ciutadans i ciutadanes tenen dret a participar en els assumptes públics directament o a través de representants. A més, als articles 1.1, 1.2, 9.3 i 23 de la Constitució s'exigeix un sistema electoral basat en els principis de proporcionalitat i igualtat del vot, una cosa que ara mateix no s'està complint pels interessos dels partits tradicionals. L'actual sistema ve marcat per l'Estatut d'Autonomia de l'any 82 i per la llei electoral valenciana de l'any 87 i s'allunya d'aquest sistema democràtic que es defineix en la nostra Constitució, així com dels tractats internacionals ratificats per Espanya, així com el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. La legislació electoral valenciana introdueix una sèrie de barreres que es diferencia de les restants lleis autonòmiques, diferenciant-se pels gravàmens que introdueix. En aquest sentit, el 5% és la barrera més elevada i el còmput afecta sobretot a nivell d'autonomia en lloc de a nivell provincial com en altres comunitats autònomes. En l'actualitat és necessari una representació democràtica en la qual cada vot tinga el mateix valor, reflectint clarament la voluntat del poble. I per aquest motiu es proposa la reforma que, en base als acords que ha llegit el senyor secretari. Esta no és la primera vegada que es proposa una modificació, ja es va iniciar en l'any 2017 i en l'any 2016-2017 ja es va intentar sense èxit rebaixar aquesta barrera electoral del 5% en àmbit autonòmic sense èxit i en posterioritat
també s'ha arribat. És una qüestió que és molt important perquè entenguem que en una societat plural com la que n'hi ha a dia d'avui hem de tindre representació tant els partits grans que la tenen tradicionalment com els partits més menuts. En aquest sentit s'han fet moltes xerrades i compareixences també a les Corts Valencianes per professors titulats de la Universitat de València en el que es queda palès la necessitat de rebaixar el llistó electoral del 3% en còmput almenys provincial, donat que un partit amb un 11% de representació en una circumscripció provincial pot no arribar a entrar a les Corts Valencianes perquè es té en compte la circumscripció del 5% a nivell d'autonomia. I per això entenem tan necessària per a que la veu de tots els valencians i valencianes tinga cabuda allà on es decideixen totes les qüestions inherents i aquelles en les que tenim la possibilitat de legislar perquè tenim cedides les competències per part d'Espanya. Aleshores, entenem que és més que necessària aquesta rebaixa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Benedito. Algun portaveu més? Senyor Tomàs. Bona nit a tots i a totes. Bé, sí, efectivament, com estava comentant la companya Benedito, en la legislatura 15-19 van estar treballant els tres grups de les Corts Valencianes, el PSPB, Compromís i Podem, una proposició de llei per a poder canviar la llei electoral valenciana. I, conforme estava explicant ella, és molt complicat perquè tens que tindre un 66% de la Càmera per a poder canviar una llei d'aquest calat. Jo crec que mai ho havien tingut els valencians tan a prop el que se poguera fer aquest canvi, ja que dins del mateix programa electoral de Ciudadanos venia replegat que ells estaven d'acord en fer la baixada al 3%, cosa que quan tenia que materialitzar-se ens van dir que no, i entonces no se va poder materialitzar aquesta nova llei electoral valenciana. I és per això que nosaltres considerem imprescindible l'eliminació de la barrera del 5% dels vots emesos que contempla l'actual llei electoral valenciana, ja que constitueix el principal element distorsionador del nostre sistema electoral. La nostra postura és que la reforma del sistema electoral contempla l'establiment d'una barrera electoral del 3%. Cal acabar amb una de les barreres electorals més dures de tot l'Estat i proposem reduir la barrera per a que cap valencià es quede sense veu a les Corts. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Tomàs. Algun portaveu més pot prendre la paraula? Senyor Vázquez. Moltes gràcies i perdó. Des del nostre grup municipal valorem positivament l'objectiu d'avançar cap a una democràcia més representativa i plural. Coincidim en les necessitats de revisar el sistema electoral per garantir el vot de totes les persones, que tinga un valor equivalent i reconèixer que hi ha un debat legítim sobre la barrera electoral actual i de manera de computar els vots. Tanmateix, pensem que primer perquè entenem que es tracta d'una qüestió de gran complexitat tècnica i jurídica que afecta l'estructura institucional de la Comunitat Valenciana i que ha de ser abordada amb el màxim consens i rigor des de les pròpies Corts Valencianes, on hi ha mecanismes de participació com la iniciativa legislativa popular que ja està en marxa. Segon, perquè aquesta proposta implica canvis de fons de representació pública i territorial que necessiten un debat profund i amb una mirada a llarg termini, tenint en compte tant la representació de pluralitat com d'estabilitat institucional. I finalment, perquè considerem que el nostre Ajuntament, tot i ser part implicada com a institució democràtica, no és el fòrum més adequat per a posicionar-se sobre una reforma electoral tan específica que ha de ser dedicada al marc parlamentari corresponent amb les participants dels agents polítics, socials i jurídics competents. Per tot això, el nostre grup ens abstindrem amb el respecte del contingut d'aquesta moció, amb desig que aquest debat continuï en responsabilitats des de les Corts Valencianes
escoltant totes les veus i buscant un ampli consens que mereix una reforma d'aquesta importància. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Vázquez. Senyora Torres. Moltes gràcies, senyor alcalde. Respectant les regles del joc de la convivència i la democràcia i respectant també el resultat electoral i el valor de cada vot i encara més màxim respecte a aquesta moció en el seu dret polític, sabent, conforme diu la pròpia moció, que ja s'està tramitant en paral·lel aquesta iniciativa legislativa popular com que el procediment ja està en marxa, que siguin les Corts les que tinguin que pronunciar-se, el sentit del nostre vot serà l'abstenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Torres. Senyora Benito, volia afegir una coseta? Sí, simplement una cosa. Volia afegir i matisar que, com bé s'ha dit, el que s'ha presentat és una iniciativa legislativa popular. Ara s'ha iniciat ja el període en les Corts Valencianes i ara estem en un moment de recollida de firmes i el nostre grup municipal Sueca per davant, com a membre d'Unió Municipalista, tenim uns llistats de firmes per a poder recollir firmes i així que qualsevol persona que estigui interessada en que aquesta iniciativa legislativa popular, que és del poble, per això es recullen firmes, puga signar-la i, evidentment, una vegada s'arribi a replegar totes les firmes que són necessàries, es tramitarà en el lloc corresponent i per les persones que corresponen en les Corts Valencianes. És a dir, l'Ajuntament no interfereix en la seva tramitació ni incideix en res, sinó simplement des d'ací el que fem palès és la necessitat de baixar aquest llistó electoral, perquè, com bé s'ha dit, simplement és que les dades són les que són i ja en l'any 2015, per exemple, n'hi havia un partit amb molta representació, amb més de 106.000 vots a nivell autonòmic, que es queda fora de les Corts Valencianes en un 4,26% per no arribar a això i que havia tret en alguna circumscripció provincial molts més vots que altres partits amb més representació a nivell autonòmic. Aleshores pensem que és necessària i això tenim firmes a l'abast de la ciutadania per tal que pugui donar suport a aquesta iniciativa. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Benedito. Senyor Vázquez. Sí, jo una puntualització a la senyora Benedito. Me pareix molt bé que el seu partit faci una recollida de firmes, però si estem parlant de l'Ajuntament, no a nivell privatiu de cada partit polític. Si vostè volia fer una crida a la ciutadania, hauria tingut que gastar un altre altaveu que no este punt del plenari, que està gastant-lo partidàriament per vostè. Siga conscient del que estava dient. Me pareix molt bé que faci aquesta reivindicació, però no és el punt correcte gastar este altaveu del plenari de l'Ajuntament de Sueca per a fer actes partidistes propis. Fa més de 40 anys que s'aprovà l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. En aquell moment històric, en plena consolidació del règim democràtic, es van introduir mecanismes de seguretat per evitar la presència de determinades forces polítiques en el Parlament valencià. Un d'estos mecanismes fou la barrera electoral del 5% autonòmic per accedir a les Corts. Avui, en l'any 2025, este filtre s'ha convertit en una ferramenta d'exclusió obsoleta i democràticament insostenible. En nom d'una suposada estabilitat, el sistema valencià ha condemnat històricament centenars de milers de votants a la irrellevància. Amb dades a la mà, el CDS el 1991, Unió Valenciana el 1999, el Bloc en diverses eleccions i, més recentment, forces com Podem o Ciutadans han quedat fora de l'hemicicle, tot i superar el 4% o, en alguns casos, els 100.000 vots. En canvi, aquesta barrera no ha evitat l'entrada de partits d'extrema dreta ni de projectes autoritaris, tot al contrari. Alguns han accedit còmodament. Per a què serveix, doncs, una barrera que no protegeix però sí que castiga? En aquests últims mesos s'ha tornat a demanar la baixada del llistó electoral, en aquest cas des de la Unió Municipalista, la Confederació de Formacions Polítiques Locals, Comarcals i Independents, de la que Sueca per davant és un dels partits promotors. Des d'aquest Ajuntament, el de Sueca, demanem avui el vot favorable a rebaixar la barrera electoral del 5% autonòmic al 3% provincial, com ja ocorre en altres comunitats autònomes. No es tracta d'un capritxo, sinó d'una correcció democràtica que reconega la realitat plural de la nostra autonomia, que dona veu a aquells projectes locals i comarcals que, malgrat tindre suport ciutadà, queden exclosos del sistema institucional. Aquesta iniciativa no és nova.
Diferents formacions parlamentàries com Compromís, Podem o el PSPB-PSOE l'han defès en més d'una ocasió en els darrers anys. Sense anar més lluny, fa unes setmanes en el ple de la Diputació de València i també a diversos ajuntaments on ja s'han presentat i aprovat mocions en aquest sentit. Malauradament, la modificació de la barrera electoral ací a la Comunitat Valenciana no ha arribat mai a bon port, perquè requereix una majoria qualificada de 2/3 a les Corts i perquè sovint ha estat bloquejada per càlculs partidistes. Avui demanem als diferents grups municipals i regidors no adscrits de l'Ajuntament de Sueca un vot favorable a aquesta proposta perquè considerem que la realitat de la societat valenciana ha canviat. El nostre mapa polític i social és més divers que mai i l'actual sistema electoral no és capaç de recollir aquesta complexitat. La conseqüència no és només la falta de representació, sinó una creixent desafecció ciutadana. Perquè quan votar no serveix per a res, quan el vot no es tradueix en veu política, és el mateix autogovern valencià qui es deslegitima davant la ciutadania. Reduir la barrera al 3% i fer-ho per circumscripció provincial, com passa en Catalunya, Andalusia o Castella-Lleó, per posar només alguns exemples, no sols és coherent amb els principis democràtics, sinó que ens acosta a una representació més justa i real. Cap projecte polític hauria de tindre por d'un sistema més obert, perquè la pluralitat no és debilitat, és riquesa. I perquè només amb unes Corts que reflectisquen la diversitat real del nostre poble i dels nostres pobles podrem seguir avançant en un autogovern valencià fort, legítim i al servici de tota la ciutadania. Passem a votar aquesta moció. Vots a favor? Abstencions? Moltes gràcies. Queda aprovada la moció. Passem ara al punt número 18, que és donar compte de les actes de Junta de Govern local de 23 i 30 de juny de 2025, 7, 14 i 21 de juliol de 2025. Algun regidor vol prendre la paraula? Senyora Pérez. Bona nit de nou. La Junta del 23 de juny, el punt 2 i el 3 són rectificacions en les ajudes econòmiques per necessitats bàsiques. La pregunta és, fins que no han estat aprovades aquestes rectificacions, les persones a les que els corresponien no han pogut cobrar? Pregunta. No. Fins que en la Junta de Govern han rectificat els DNIs... No, anem a veure, no vull dir si la documentació que han presentat no era la correcta i s'havia de rectificar fins que no estiga tot bé i passar per Junta, evidentment no cobrem. No, jo el que he entès és que no havien teclejat bé el DNI d'aquestes 3 persones en 2 punts diferents, una en ajudes són mesos diferents, per això són 2 punts diferents, però l'errada és la mateixa. És una errada en el DNI. Una errada administrativa. Una errada administrativa. Doncs això, que se posen un poc en compte, que tinguin en compte aquestes coses en serveis socials. Que no cometisca, que no faci ningú error. No, jo no li estic dient això i no poso en la meva boca paraules que encara no he dit. Espero que les diga i després me contesta. Respecteu el torn de paraula. Senyora Pérez. Jo imagino que sé que serveis socials té molta feina i que les coses no poden acumular-se i per tant és normal tindre errades, però ser possible que no siguin d'aquest tipus perquè clar, són necessitats bàsiques i que se tinga això un poc més en compte que aquest tipus d'ajudes són això, bàsiques i no s'està cobrant res més. Per tant, que aquestes 3 persones hagin estat ahí 2 mesos més sense poder accedir a elles, jo entenc que és una errada i que tots ne cometem, però que ha de ser possible que a veure si això li posen un poc més d'atenció. Només era això. Sí, no, això vull que me pareix perfecte, però com són persones que no vull dir perquè hasta robar s'enganyen, però en aquest cas són persones que evidentment ni voldrien enganyar-se, ni voldrien que s'allargaran el temps que aquestes persones pogueren cobrar, simplement són persones i tots, i vull dir, no fa falta que es digui que s'espavilen perquè, com bé has dit, tenen un cúmul gran de feina i dona la cara per totes i cada una de les persones que formen serveis socials com a persones i com a professionals. Entonces, les persones no s'enganyem, ja està. Jo també dono la cara per elles, sé que intenten fer-ho el millor possible,
però a tal volta n'hi hauria que mirar si aquest tipus d'errades que paralitza, seguint errades administratives, si cabria la possibilitat de que no paralitzaren d'esta forma el seu cobrament, perquè són errades tan... El seu tema plegar de part de vostè, senyora Pérez. El punt 4, que és de comerç d'esta mateixa Junta de Govern, que versa sobre el nom del punt és New London més terrassa més tarima. Al llarg d'aquest punt no he aconseguit averiguar si la terrassa se li coincideix amb tarima o sense tarima, perquè no ho diu. Algú me podria aclarir com es queda este punt? Senyora Ribes. El 23 del 6, el punt 4. Sí, a veure, no la tinc davant, però sí que té un tros de tarima. La terrassa va en... A veure, espera que... És terrassa descoberta i caràcter desmuntable. Per tant, si és desmuntable, deu tindre tarima que es pugui desmuntar en un moment determinat. Sí, de fet, l'ha muntat i l'ha desmuntat diverses vegades quan fa falta. Té un tros de tarima i quatre taules, sempre sé que té, però va en tarima. No s'especifica. Simplement diu que es podrà muntar i desmuntar, però aquest adjectiu se li pot aplicar a les cadires i les taules. No diu específicament sí, va haver tarima i la tarima haurà de ser desmuntable. Per això preguntava, per saber exactament si existia o no existia la tarima. Sí que té perquè, a veure, és perquè té un desnivell el carrer i entonces ho posa per això, però se pot afegir i no n'hi ha problema. Sí, a més, en aquest cas, afegís que el que ha dit la senyora Ribes, en aquest cas, estem parlant de que en l'expedient també hi ha un informe perquè, com sap vostè, ocupa un espai que és bé d'interès cultural, és un espai BIC, i per tant requereix d'un informe especial en aquests casos. Però l'informe jo no el veig i per tant ja li dic que de la mateixa Junta de Govern no s'extrau i ja està. Només volia saber si n'hi havia o no n'hi havia tarima perquè sé que n'hi ha un desnivell important, si s'havia aprovat o no, no n'hi ha més. Gràcies. La Junta del dia 30 de juny, que és el punt 3, que són reforços de la policia de maig. La pregunta és, ens podria dir el dia 17 de maig què va passar per a tindre 5 persones en reforç? Pues en estos moments no li ho puc dir, perquè n'hi ha 5 persones de reforç, però bueno, estan contestant els meus companys. Serien reforços que es demanarien des de l'entitat local del Perelló per tal de fer les festivitats de Sant Pasqual Bailón. Gràcies. I el 14 de juliol, del punt 3 d'urbanisme, que és la LOM, a veure si ens poden dir, és la parcel·la número 1 de la UEC5, que és una autorització administrativa. El que vull saber és quina és la ubicació de la nau a la que se li denega la partició, se sol·licita la segregació d'una nau en 2 i se li denega. Voldria saber on està ubicada la nau exactament, si és la mateixa de la que parlem de lo que se diuen les pistes de bàsquet que en teoria se van a fer. Senyor Serra. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a totes i a tots. Com vostè ha dit, és la US5, que és el polígon industrial és cap a les Palmeres, a l'Avinguda de la Mar, i la parcel·la en concret que està dient és una que fa cantó justament on està la redona del monument de Moret. I això és la que li se denega perquè, segons els informes tècnics, no compleix els requisits per a poder autoritzar aquesta segregació. No té res que veure en la parcel·la de la que està comentant vostè, de l'alqueria del bàsquet que coneguem. Ara m'ha contestat. Moltes gràcies. De res. Ja ha acabat, senyora Pérez? Val. Passem al punt número 19, que és donar compte de les resolucions d'alcaldia des de la número 1516 a la 1815 de 2025. Senyor Vázquez. Sí, moltes gràcies, altra volta. Bona nit. Començarem per la 1536,
que és una resolució de factures en la qual apareix una que està duplicada, no sé si serà també una errada o perquè apareixen dues pàgines diferents de la resolució, però és el mateix concepte, és la mateixa persona que ho va replegar, però són dues factures diferents i són dues numeracions diferents de factures. No sé si serà una errada o algo. 1536. Perdona. Hi ha dos. No vull dir el nom de l'empresa ni de què. 520 i algo era. Mireu-ho per comprovar-ho. Sí, 529 i 529. Estan en dues pàgines diferents, era d'una empresa que subministra material de ferreteria, d'ací de Sueca, i ja està. El senyor interventor s'ha notat la resolució i ho comprovarà demà. Després tenim la 1540, que és l'averia d'un cotxe de renting, en el qual tots som humans, tots podem tindre un despist i tots podem tindre un fallo, però dels errors tenim que ensenyar-nos. És una errada prou gran, perquè tindre una averia després d'un vehicle de 12.600, quasi 20 cèntims, 20 euros, és una errada monumental. El que estic dient és que dels errors aprenem i que les responsabilitats de cada persona es tindran que assumir d'alguna manera. De l'igual que quan tu formes part d'una empresa o d'una administració i eres conductor o conduïsses algun vehicle, si el multen o el multen per excés de velocitat, per estar mal aparcat, la responsabilitat és teua, no és d'aquest Ajuntament. Si és per fallos mecànics o per no passar els servicis d'inspeccions tècniques, les té que assumir, en aquest cas, les administracions. Però pense que tindrien que agarrar això i tindre que alguna normativa o algun reglament intern de cara a recursos humans i de cara als treballadors d'esta casa i totes les que envolta ella, com puga ser Consell Agrari, com puga ser Aigües de Sueca, o com puga ser altres entitats que gasten vehicles i que sàpiguen que si fan un ús irresponsable del vehicle i si estan sancionats anirà a càrrec d'ells, o si hi ha una errada tan monumental com aquesta, tindrien que estudiar de quina manera solucionar-la. Jo crec que és una crítica constructiva de cara a un futur, de crítica no vaig a dir-li res a aquesta persona ni a exigir-li res perquè ja es tindrà prou mal humor també, ell mateixa, però que és una gravíssima acció. Des d'ací hi ha aquesta petició a l'equip de govern i espero que en un futur estiguem treballant tots conjunt en un reglament d'ús de vehicles, per exemple, o del que siga. Crec que no hi ha res reglamentat i ens trobem tots els que hem estat, en algun cas o altre, ens trobem en casos de dir i així què passa. Senyora Benito. Sí, gràcies, senyor Vázquez, per les seves paraules. I sí, és una errada humana. S'ha produït, en aquest cas, malauradament, una averia en un vehicle. S'ha iniciat un expedient informatiu i s'està veient què és el que ha passat i què ha deixat de passar per el tema de les responsabilitats que vostè ha dit i en aquest aspecte estigues tranquil que no és que s'ha quedat ahí, vull dir, s'ha fet, s'ha comprovat el que ha passat i de moment encara no hi ha resolució de l'expedient, però des de recursos humans i des de la part que correspon a policia local s'han iniciat tots els tràmits conforme està marcat i consolidat i després si n'hi ha responsabilitat per part de les persones o no n'hi ha responsabilitat és algo que determinarà l'instructor de l'atestat del
de l'expedient disciplinari i bueno, que no és que ho hem deixat córrer sense fer ninguna actuació al respecte. En aquest cas el problema ha vingut perquè en qualsevol altre vehicle que no haguera sigut híbrid haguera sigut una reparació de 500 o 600 euros. Vull dir, jo mateixa fa anys en un vehicle meu vaig fer un combustible, sí, però en aquest cas al ser un vehicle les magnituds de la reparació se multipliquen per molts més diners. Però bueno, està ahí i vull que sàpiga i que estiga tranquil que no ens hem quedat parats en aquest aspecte. Moltes gràcies. Tranquil estic, no dudava que no s'havia iniciat un expedient encara que fos informatiu per veure què passa, perquè una reparació d'aixina té que tenir una justificació darrere, tant tècnica com legal. El que llanceu el que dic és això, que d'errors a voltes s'aprèn i en aquest cas tenim que aprendre. I si no tenim un reglament de l'ús dels vehicles de l'Ajuntament i les entitats que envolten l'Ajuntament, serà millor un moment d'agarrar el guant i començar tant els recursos humans perquè quede clar i específic d'una vegada ahir escritet o notificat de dir-los als treballadors passa això i això. Perquè després tenim treballadors eventuals que venen per programes, que agarren vehicles i que ens trobem sorpreses, moltes, de variopintes, perquè així podríem estar parlant i estaríem tota la nit. Però per això dic jo que d'errors s'aprèn i si fem un reglament de l'ús dels vehicles, millor que millor. Passem a la 1543, que és una altra relació de factures. I n'hi ha una que és la de 3.000 euros al Festival de la Coral, de l'Orfeó. Este és el segon certamen que es fa. Vull dir, perdó, és el Festival de Coral de l'Orfeó, que li se dona 3.000 euros, li se dona des de sempre 3.000 euros, li s'ha donat enguany 3.000 euros per algun motiu? Si no recorde malament, no ho tinc ara sí, però si no recorde malament crec que eren 2.000 i algo. Enguany per l'aniversari se va ampliar per el tema del seu aniversari. No recordo exactament. Lo de l'any passat ho miro i ho diré, però crec que eren un poquet més per el tema que era el 25 aniversari del festival. Com que complia 25 anys, van demanar si se podia fer alguna poquet més extra. Bueno, vostè ja ho sap quant. Però exactament li diré la quantitat de l'any passat a este, no se preocupi, ho passaré, val? Gràcies. No, perquè n'hi ha malentesos a la gent i perquè quede clar que són perquè te fent el 25 aniversari i ja està, perquè n'hi ha altres cors o altres que estan un poc, han vist la diferència entre uns i altres i diuen, què passa? Quan aplegueu vosaltres els 25, potser també vos tocarà. O no, vale? També tenim la 1764, que és una altra relació de factures, en la qual, a part d'això, també està, crec que també està en la 1543, i també n'hi ha en diverses. Té que veure, jo estava, quan estàvem nosaltres en el govern, estava treballant sobre aquest tema per treure una oferta pública del servei de megafonia i audicions i de més. Jo sé que és difícil i sé que al final el que ho patís és l'empresa que presta el servici, perquè al final costa cobrar. Però per això torno a dir així que miren de treure aquesta licitació perquè puguen concursar, o aquesta persona que està fent el servici pugui concursar també, i pugui tindre els seus pagos al corrent com totes les altres empreses que estiguen al capdavant. I a veure, me queda a veure, felicitar també, que volia dir les primeres, però felicitar
encara que n'hi ha algunes que són més tardies, però a Carmen, la professora de l'EPA, per la seva jubilació, i a Pasqual, l'oficial del cementeri, per la seva jubilació i que disfruten d'aquesta nova etapa. I com a per acabar era la 1717 sobre l'Espiga Rock i el Remember i de més. N'hi ha diverses i la meva pregunta és mos hem assabentat que les dues bandes de música, tant l'Ateneu com l'Omnium, deixaran de fer l'espectacle que tenien muntat en la seva producció i en els seus extras que feien, tant per fer Camilo la leyenda i Jo fui a l'EGB, i tindran que fer un concert normal i corrent en passadobles i música sense altres espectacles adjacents. Ens podia dir si això correspon a festes o si correspon a cultura, no ho sé, correspon a festes, a festes que pujava este muntant per decidir anul·lar-los? Senyor Planell. Bona nit a tots. Sí, pràcticament eren sobre 7.000 euros un i 8.000 euros l'altre i s'ha decidit simplement perquè tenien que retallar el pressupost de festes, no n'hi havia prou diners per fer tot el que tenien programat i entonces els tingueren que dir que s'apretaren el cinturó enguany per poder tirar endavant este any, però donant-los l'això que el pròxim any no passaria això, simplement ha sigut perquè les circumstàncies d'enguany no n'hi havia diners per això. Estem parlant d'uns 15.000 euros al final entre les dues bandes, no? Más o menos. A veure, tenim l'Espiga Rock 54.000, la producció 41.000, si no recorde mal, si no me fallen els càlculs, el Remember uns 12.000, després tenim l'Orquestra Matrix 8.400, la Pato 10.000, la Tribu 9.000, Legends Música 7.000, haurem pogut reduir alguna orquestra i haver donat l'oportunitat a les nostres bandes, que verdaderament són els nostres ciutadans, els nostres músics, on hi ha molta gent, molts menors, i que s'ompli les places i s'ompli d'estos, i que fan i li dediquen molt de temps i molt de sacrifici a treure endavant aquest tipus d'espectacle per una vegada, perquè al final ho fan una vegada, la prova que fan l'ensaig general i després aquesta. Pensem nosaltres que s'haver pogut mantindre i s'haver pogut reduir algun tipus d'orquestra i en vez de ficar una orquestra haver ficat una altra tipologia de ball i intentar quadrar per a tirar o intentar parlar de la producció d'estes i del royalty dels cantants que van, si es podrien ajustar d'alguna altra forma, que potser sí que ho ha fet, jo ho desconec, però jo des del desconeixement li ho tinc que dir. Vol contestar-li, senyor Planell? Jo simplement dir-te que n'hi havia coses que per les circumstàncies no les podia cancel·lar ja, és dir, entonces a mi, com a tu, m'hauria agradat cancel·lar alguna orquestra i alguna història que ja estava contratada, evidentment no ha pogut ser, i com no ha pogut ser, i justament lo de les bandes, jo no sé altres anys, però en festes sempre lo de les bandes se contrata més a última hora que altres coses, entonces les circumstàncies han vingut a fer-ho així, però que si jo haguera volgut mantindre-ho. De totes formes, les bandes van a poder fer seguir el seu concert.
L'únic que els s'ha llevat és l'espectacle que añadixen. És dir, les bandes van a seguir tocant i els xiquets van a seguir tocant i tots van a seguir tocant. Simplement l'espectacle que feien és el que enguany no ho han pogut fer, però no es preocupe que l'any que ve intentarem que sigui al revés. És dir, que siguin ells els primers en més de ser ara com han sigut els últims. És dir, ells seran els primers, jo ho garantisse com a regidors de festes que ells van a ser els primers i que això no va tornar a passar. Si jo li comprenc i comprenc que serà una decisió dura de prendre i més a les bandes que tots tenim i s'apreci o tots i poc, al final tenim algun familiar o algun conegut que toquen una de les dues bandes de Sueca. Per això, a tant a les bandes com a nosaltres, mos ha dolgut. Ojalà haverem pogut tirar darrere alguna orquesteta o alguna cosa i poder-les fer. S'han tirat darrere orquestes musicals, s'han tirat darrere grans espectacles que inclús havien eixit en alguna resolució i que vostès havien preguntat i que s'ha tirat darrere. Clar, és que això és molt fàcil. En aquest sentit, fer oposició és molt senzill. És fer demagògia. Sí que s'haurà fet, haurem buscat una altra cosa de per què s'ha fet això i no s'ha fet allò. És molt complicat, nosaltres som els primers que estem molestos i que no ens agrada haver tingut que prendre aquestes decisions que venen d'on venen, la falta de diners venen d'on venen i tot el poble ho sap i és una decisió que hem tingut que prendre. Al final hem fet unes festes amb menys de la meitat del que se van fer l'any passat i sí, el compromís del regidor de festes que ell, l'home, està patint-ho i a mi m'ho diu, és l'any que ve, per dir-ho d'alguna manera, quedar bé primer en els del poble, en les bandes de música, en els grups de danses, en tots els del poble i després, si n'hi ha que contratar alguna orquestra o alguna actuació de fora, se contratarà, però primer quedar bé en la gent del poble que és la que tot l'any està al nostre costat i en definitiva al costat del poble de Sueca. I aprofitem també aquesta pregunta que ha fet vostè per a donar les gràcies a tots els col·lectius que han entès la situació i que s'han apretat una miqueta respecte a anys anteriors i per davant de tot han ficat la seva il·lusió de participar en les festes del poble. I a aquests col·lectius també que per iniciativa pròpia han vingut ací a l'Ajuntament a dir nosaltres volem fer això i anem a fer-ho. Entonces, és una situació excepcional que ve de la delicada situació econòmica que estem travessant i que nosaltres som els primers que estem patint-ho i els que pitjor molt sap tindré que dir que no a gent que abans estava acostumada a escoltar un sí. Simplement dir això. Senyor Vázquez. Sí, la demagògia, si és estar en l'oposició, vostè ho hauria tingut molt fàcil, haver-se quedat en l'oposició. I si falta de diners n'hi ha, n'hi ha una resolució de 5 milions d'euros a 6 mesos a plazo fijo. Abans de començar hem fet una reunió de portaveus i dins, hem acordat uns criteris i unes línies a seguir en este ple i per tant anem a respectar-les i no anem a entrar ja en aquestes qüestions, no anem a entrar en aquestes qüestions. El que ha comentat el senyor Vázquez és una pràctica habitual de tots els mesos de juliol d'aquest Ajuntament. Això ja ho parlarem en un altre ple en unes condicions més favorables. Jo no tinc ganes avui d'entrar en aquests temes i ja ho hem parlat abans de començar. Així que este debat s'acaba així. Alguna resolució més, senyor Vázquez? No? Tampoc tenim ningú suggeriment i pregunta presentada per part del Partit Socialista. Per tant, s'alça la sessió. Bona nit. S'alça la sessió i ara té la paraula el... El públic, senyor Màxim Álvarez, vol prendre la paraula? Primer serà Pilar Medrano, en representació de Pense Pensions Dignes, qui prenga la paraula.
Sí, moltes gràcies. Jo crec que és important el que heu fet d'aprovar i volia, encara que estava molt clara la presentació de la moció, però llegir-vos, per què no parlar un poc el que està passant. Jo crec que sí que teniu clar el que està passant perquè esteu en la vida política i és important recordar-ho ja que tenim així les càmeres a tot el poble. Primer que res, donar-vos les gràcies a vostè, el senyor alcalde, i a tots els regidores i regidors per permetre la meva intervenció en aquest ple en nom de l'associació Pense Pensions Dignes, adscrita a la Coordinadora Estatal per la Defensa del Sistema Públic de Pensions, COESPE, i també a tots els regidors que estan ací. Pense Pensions Dignes duguem més de 7 anys en una lluita contínua, com vostès saben, i incansable per revertir les polítiques de retallades efectuades després de la crisi de 2008 en el sistema públic de pensions. Alhora que hem enfrontat l'atac continu al propi sistema de pensions a la intenció de privatitzar-les i privatitzar-lo i convertir-lo en un gran negoci per al lobby financer. És que jo crec que és important que això quede clar per a tothom perquè les futures pensions estan molt compromeses i el sistema públic sobretot. I aleshores hem de lluitar amb tot això. Nosaltres afirmem que el sistema públic de pensions és viable, sostenible i imprescindible. Totes les dades demostren que així és. Posar en qüestió el sistema ve donat per l'interès d'imposar un sistema privat que hem pogut comprovar al llarg de moltes situacions de crisi, com n'és de dèbil, ja que depèn de la volatilitat del sistema financer, amb pèrdues considerables per a les persones que han confiat en aquest sistema. A nivell europeu tenim l'exemple del cas alemany. L'any 2000, el canciller alemany Gerhard Schröder va proposar canviar el sistema públic de pensions, passar el 50% que fora de públic i l'altre 50% privat. Doncs en la crisi financera del 2008 els pensionistes alemanys perderen la part privada. La conseqüència és que els pensionistes alemanys, per poder sobreviure, treballen en els minijobs. Fins i tot s'han institucionalitzat per un salari de 450 euros. És el que volem evitar en aquest país. S'intenta esglaiar les generacions futures amb la frase que no tindran pensió. De fet, ens diuen, vosaltres cobreu, però nosaltres no cobrareu. La gent més jove, de 20 anys, de 20 i alguna cosa. Amb l'argument de l'envelliment demogràfic, la baixa natalitat o la precarietat laboral. Fins i tot existeixen, entre cometes, personatges que intenten l'enfrontament generacional. Sembla que tot val per imposar retallades en les quanties, prolongar l'edat de jubilació per damunt dels 70, que com sabeu ja s'està parlant, fins i tot 71 anys, o posar sistemes de capitalització a través dels convenis laborals. Aquests arguments ja fa dècades que els escoltem i han servit per a evitar enfrontar dos debats realment importants. El primer debat és que en realitat el problema no és el sistema de pensions, el problema es troba en el terreny laboral, en la precarietat i l'empobriment cada vegada més generalitzat. Podríem afirmar que estem assistint a una socialització de la pobresa a través de la desregularització important, uns salaris que no superen suficientment l'SMI, el salari mínim interprofessional, amb una inflació implacable, amb uns problemes gravíssims d'accés a un habitatge digne i amb uns serveis públics que es van deteriorant en benefici del privat. Abans, una persona amb títol universitari cobrava un bon sou. Avui comença amb contractes de becaris i continuen amb uns sous precaris que no superen el salari mitjà. La majoria de vegades en llocs que no es corresponen a la seva formació. La joventut millor formada busca un futur, sovint a l'estranger, i es manté una bretxa salarial per edat i per gènere.
Posar el focus sobre les reformes del sistema de pensions com s'ha fet només s'arriba a un deteriorament per ocultar i no enfrontar el verdader problema. No s'enganyem. No podem permetre que el sistema públic de repartiment i solidari es privatitzi ni continuar amb les quanties mínimes de les pensions en la pobresa, que suposa mantindre la bretxa de gènere en les pensions. No poden continuar sense una transparència dels comptes de la Seguretat Social i continuar pagant despeses que no corresponen als comptes de la Seguretat Social i dilapidar el patrimoni del sistema. Les persones pensionistes no som alienes als problemes que té la classe treballadora. També ens afecta l'asfíxia econòmica que suposa la contínua inflació. Ens enfrontem a problemes nous com l'accés al dret a una vivenda. No totes les persones pensionistes són propietàries d'un habitatge. Ens enfrontem a una sanitat cada vegada més deteriorada, amb llargues llistes d'espera, com també passa amb la llei de dependència. Una societat com la nostra li cal cada vegada més recursos socials. Públics, clar, recursos socials públics, i les retallades i la introducció del sistema privat fan que les nostres rendes es resistisquen massa. El segon debat ocult és que les recents reformes no han resolt greus situacions en el sistema, com la bretxa de gènere en les pensions o la pobresa en les quanties del més del 60% dels i de les pensionistes i altres problemes que traguem a la llum perquè es resolguen. Ben al contrari, algunes de les mesures que s'han pres han empitjorat l'accés a la jubilació. Diuen que és impossible apujar les pensions més baixetes, perquè el sistema no ho suportaria. Nosaltres sostenim que sí és possible i que els diners que aportem amb els nostres impostos no es deriven per a armes que només serveixen per a matar, sinó que servisquen per a la vida solidària i comunitària. Volem demostrar que el sistema públic de pensions és sostenible, que ho ha sigut i continuarà. Per això lluitem perquè es realitzi l'auditoria dels comptes de la Seguretat Social. Cal que hi hagi transparència i saber exactament on van els recursos, si s'ha invertit en allò que s'havia de gastar o si hi ha hagut desviacions que no tenen a veure amb el finançament de les pensions. I per això la proposta que vos vam fer i que heu aprovat i que realment és un pas molt important que s'està aprovant en tot l'estat espanyol, que no només ho estem fent a la Ribera, que ho hem presentat a tota la Ribera, tant la Ribera Baixa com l'Alta, però a tot l'estat i estan aprovant-la en general per unanimitat perquè és comprensible i hem de lluitar per aquestes futures pensions perquè les persones més joves puguen arribar com nosaltres almenys amb una seguretat, que és l'important en la vellea. Gràcies. Gràcies a vostè, Pilar. Senyor Màxim Álvarez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit, senyor regidor, equip de govern, oposició. Vaig a ser curtet. No està en l'ordre del dia, però sí que volia fer-li una reflexió a la senyora Viñoles, perquè jo a l'últim plenari vaig estar fins al punt número 4, després em vaig tenir que ausentar i vaig veure el plenari per Facebook, en directe. I pareix mentira que la senyora Viñoles sigui la regidora de Cultura i Educació i tots els que estan així, tots, tant grup de l'equip de govern com l'oposició, sou votats per al poble, representeu al poble. I aquest vocabulari no crec que no és el més adequat. Senyora Viñoles, moltíssimes gràcies. I disculpem, Res més, bona nit. Bona nit, senyor Màxim. Algun regidor, algun assistent del públic vol dir alguna cosa més? Val, doncs, bona nit a tots.